Gràcies a tots per l'esforç que hem fet, gràcies a tots pel fet i humitat que hem suportat i que l'escudella ha sortit tan bona com cada any. Gràcies. Home, evidentment que el temps, vull dir, per desgràcia, no ens acompanya, però no aguanta, que ja és molt. Que passa que, esclar, és un temps d'aquests que és humit, molt humit, i aquí fa fresca. Vulguem o no, fa fred, sobretot als peus. Nosaltres fem, amb 10 foguenyes que tenim, fem 1.500 litres, el qual equival aproximadament a unes 3.000 racions. Els ingredients de l'escudella, vull dir, és el típic que tenim aquí, vull dir, a part de que són productes, diguem-li, de la terra o quilòmetre zero. La veritat és que per nosaltres és una festa que està molt arrelada justament a la parròquia, tot i que, com veieu, doncs, el clima potser no ens ajuda, sí que és una tradició que tothom té molt al cap, que és un dia doncs, on compartim al voltant del menjar i que per nosaltres és molt important doncs, la feina que fa la cofradia d'escudellaires d'Andorra la Vella perquè ajuda doncs, a fer aquest moment molt nostre, molt propi i em diferencia una mica aquesta actitud que tenen ells doncs, de que faci mal temps o no, l'escudella es fa, no em deien ara, l'escudella es fa plogui o no plogui, crec que això doncs, ens fa molt autèntics i que la gent comparteixi amb nosaltres doncs, aquest dia.